quedar els gran, la gent gran sols, pues vam deixar de sembrar i ja va estar acabat. Era molt pesat això. Aquell dia, el dia de pastar, era un dia molt dolent. Sí. Perquè això del forn, la calor, allà dintre, per fer córrer aquella llenya i aquell escalfor que venia. I a més que la massada també era molt pesada. Sí, era un dia molt pesat. I ho trobava a faltar, això, per... Tornaríeu a fer-ho, ara? No. No, no. Per ganes, no. No. I a mi hauria de trobar molt obligada.